La pregunta següent és sobre els peatges a les autopistes. La formula l'excel·lentíssim senyor Alfons López Tena, del subgrup parlamentari de Solidaritat Catalana per la Independència. Gràcies, molt honorable senyora, honorable conseller. En els darrers dies, centenars de persones, en els propers dies milers de persones, sí, estan negant el pagament dels peatges a les autopistes a Catalunya. Què pensa fer el govern de la Generalitat perquè els Mossos d'Esquadra, com a policia de trànsit, actuïn en defensa dels drets dels ciutadans i no com a policia privada d'una empresa privada, com és Abertis? Per respondre, té la paraula l'honorable senyor Lluís Recoder, conseller de Territori i Sostenibilitat. Moltes gràcies, senyora presidenta, senyor diputat. Efectivament, una part significativa de les infraestructures estratègiques de Catalunya depenen de l'Estat i aquí patim un dèficit d'inversions que no sembla que hagi de canviar de forma immediata i la prova és el tractament que els pressupostos generals de l'Estat donen a determinades infraestructures que d'ell depenen arreu del territori de Catalunya. Però també estem patint, des de fa molts anys, un dèficit de finançament i tot això ha fet que a Catalunya, en el seu conjunt, proliferin les vies de peatge i, a més, d'una forma que el conjunt dels ciutadans entenen com un greuge comparatiu amb la resta de l'Estat, perquè a Catalunya hi ha exactament 632 quilòmetres de vies de peatge, que és ni més ni menys la meitat de les nostres vies de gran capacitat, i en canvi a l'Estat aquesta xifra és només del 18%. Per repreguntar té la paraula l'excel·lentíssim senyor diputat. Com deia aquella pel·lícula, la propera vegada contestin que va veure com va mirar el cor d'una carxofa. Jo no l'he preguntat això, l'he preguntat per una altra cosa que no té absolutament res a veure amb aquesta matèria. Els darrers dies ens hem trobat amb què ciutadans de Catalunya, en el moment de negar-se a pagar els peatges, han estat retinguts il·legalment per les guixetes, se'ls ha bloquejat la sortida, se'ls ha dit que no podien sortir i se'ls ha bloquejat el propi cotxe i, a més, així com en alguns casos, quan han trucat els Mossos d'Esquadra per a denunciar el delicte que s'estava cometent, la retenció il·legal que s'estava cometent i el bloqueig il·legal que s'estava cometent per una empresa privada, en alguns casos els Mossos d'Esquadra han acudit en defensa dels ciutadans, en altres casos els Mossos d'Esquadra no acudeixen i diuen que no és el seu problema la retenció o la detenció il·legal de persones. Per tant, a efectes que això no passi a ser una qüestió de querelles contra els Mossos d'Esquadra que actuïn d'aquesta manera, contra els que li donin aquestes instruccions i contra la responsabilitat política que vostès tenen solidàriament com a govern i específicament el conseller de l'Interior, li torno a preguntar la mateixa qüestió, i és què pensa fer el govern de la Generalitat per defensar els drets dels ciutadans i no actuar com a policia privada al servei d'una empresa privada. Moltes gràcies.